Això no és el que sembla. La plaça dels Àngels no s'ha convertit en un abocador d'escombraries, ben al contrari. Es tracta del Corazón Verde, una campanya de sensibilització sobre neteja i reciclatge de residus organitzada per l'associació Ponent. La gent està molt amoïnada per la brutícia que hi ha al barri i ens fem una mica ressò d'aquest malestar i pensem que és important fer una campanya de neteja. I diria que això és només l'inici de la campanya, perquè pensem que ha de ser continuada. Qualsevol campanya de tipus educatiu ha de tenir un trajecte llarg, no té resultats immediats, però sí que confiem que tingui resultats més efectius a la llarga. En aquesta acció hi col·laboren, a més, el districte de Ciutat Vella, la Creu Roja i el Centre Cívic Drassanes. El disseny del cartell és obra de la Mayo, una dissenyadora que viu al Raval i que també va idear l'activitat central de la jornada. Els nens, dintre de molt poc, vindran a treure tota aquesta brutícia i ho aniran posant d'una manera selectiva a tots aquests contenidors. I llavors, quan treguin tota la brutícia, el grup de nens anirà als tallers. Ja està, no? Sí. Què faran ells? Han de marcar ells la base? Nosaltres li indiquem les mides? Prop de 100 nens de primer i segon d'ESO de l'escola Miquel Tarradell van arribar a la plaça dels Àngels cap a les 11 del matí, disposats a participar en les diferents activitats. Prèviament a l'escola ja havien treballat amb els professors el tema del reciclatge. Vam començar des de fer-los pensar, fer-los reflexionar de que abans no feia falta fer totes aquestes activitats de reciclatge i tot això perquè la mateixa natura ja autodepurava totes les coses, però com que havia crescut tant la indústria i les ciutats i tot això, doncs que era necessari ajudar la natura a netejar, no? I els nens es van començar a buscar informacions i tal, i això, van ser conscients de que es feia un cotxe cada segon, de que cada habitant de la ciutat de Barcelona feia la vora d'1,2 quilòmetres de deixalles cada dia, i aleshores això els va fer recapacitar i vam pensar possibles solucions per fer menys deixalles i de les que fèiem com gestionar-les, o sigui, com desfer-nos d'elles, no? Vam veure diverses possibilitats i vam pensar, ells van decidir que la que millor anava era reciclar-ho. Està millorant molt. Ho heu fet molt bé a tots els nois del Taradell, als membres de l'associació Ponent, i aviam si és veritat que aconseguim que el Raval sigui un barri net de veritat, i penseu sempre que el carrer és casa vostra, jugueu net amb la ciutat. Vinga, endavant! Després de recollir la brossa, els esperaven diversos tallers a càrrec de voluntaris de la Creu Roja especialistes en medi ambient. Hem preparat uns tallers amb monitors que a partir de diferents materials com el plàstic, diverses ampolles de plàstic, cartró utilitzat, inclús com tinc a la mà taps d'ampolla, poder fer objectes senzills que puguin ser útils per donar-li una altra vida a aquests residus que ens acompanyen aquí a la plaça. I el que hem de fer és que ens hem d'acostumar des de petit a tenir a casa diferents espais on poder llançar els diferents tipus d'escombraries i de residus. És el que es coneix com a recollida selectiva
a domicili. Sense aquesta recollida selectiva, sense aquesta separació prèvia, la recollida selectiva al carrer amb els diferents contenidors no té cap valor, perquè si jo llenço la bossa tal qual tot barrejat, això no fa factible que després es pugui recuperar i reciclar posteriorment.